Web, com va? Avui vos explicarem les mongetes. Web, com va? Com veus, aquí tenim una raça de mongeta. Aquesta, si la voleu cuinar bullida, amb un espatat, un pastanagó, li treu el cap de dalt, així, i aquí baix, que això era l'antiga flor de la mongeta. Vine i veureu la flor. Com veus, aquí hi ha la flor. Aquesta flor, si tot va bé, de cada flor sortirà una mongeta. Com veus, ara n'encetarem una. Veniu. Ara n'encetarem una. Així. Veus, això seria la mongeta. S'ha de fer més grossa, però l'hem agafat petit. Però s'ha de fer més grossa, aproximadament se fa així, més o menys. I bé, jo m'agrada molt bullida. Jo m'agrada molt la mongeta. Bé, ara anirem a veure una altra raça que té un parell de característiques. Fer així. Sí, fas així. Vinga. Aquí, com veus, tenim la mongeta pinta, que com veus té això de color rosa, un rosa tirant a vermell, com veus. Bé, això, si nosaltres aquí ho mengem cru, no? I aquí li diuen escudella fresca. Com veus aquí, això és la mongeta, que aquesta la podem trobar seca, no sé si vos heu fixat mai, però també la podem trobar seca. I així crua, allò m'agrada molt. I així, crua amb 4 cosetes més, tomàtic o això, és molt bona. És boníssima. Nene. No! Sí, és que me caig. El que vos volia dir era que ja m'han llevat el guix, ho puc moure, encara està un poc romput, però bé, ja se curarà en el temps, tot anirà bé. I bé, també vos volia dir que ara he estat un parell de dies sense penjar vídeos a internet, a YouTube, perdoneu, i això, ha hagut res que m'han llevat el guix i està molt ocupat. També la meva germana, com que ha fet feina i això, no ha pogut gravar i no ha pogut editar. I bé, me sap greu haver deixat el canal aquests dies, però bé, ja mos tornarem a veure cada setmana. Au i doi!